Sí, moltes gràcies. Primer de tot, com sempre, agrair la feina que han realitzat. Com s'ha comentat anteriorment, efectivament és un informe que és, com diu la companya, és maco de llegir, ensenya molt, i la veritat és que efectivament, quan comences, resulta molt i molt interessant perquè dona una visió de moltes coses que ens semblen fonamentals i, per altra banda, a més també perquè, com a concepte, per entendre'ns, el que seria una empresa de promoció i de foment de la indústria, de projectes estratègics de país, etc., almenys a nosaltres ens sembla bé una política imprescindible i molt necessària. I en aquest sentit, crec que és molt important l'informe que fan per avaluar allà on estem i, sobretot, per fer propostes per tal que finalment tots aquests recursos es gestionin bé i s'entregui el màxim potencial. És una demanda del sector que hi hagi polítiques d'aquest tipus i és una demanda del país. I bé, podríem segurament fer el discurs que si fóssim un país independent tindríem molts més recursos per fer-ho, però està clar que els recursos que tenim s'han d'optimitzar al màxim. I en aquest sentit va des de creure-hi, quelcom que ens sembla fonamental, perquè al final la voluntat política sovint mou muntanyes, però també llavors el que el sector ens fa arribar sovint és demanar que per totes aquestes qüestions hi hagi una simplificació administrativa. Això és quelcom que sempre se'ns trasllada i en aquest sentit entenem que moltes de les recomanacions que fa la sindicatura van en aquest sentit, en aquest doble sentit d'una molta transparència, més transparència i més simplificació per saber com accedir a aquests recursos. A nosaltres ens sembla que això és fonamental perquè també ha de generar credibilitat i, per tant, confiança, i això sempre acaba sent imprescindible. I recollim i, per tant, demanem, i així ho proposarem, que s'atenguin, i ens sembla fonamental totes aquestes observacions que vostès fan en aquest sentit. Demanat el que comentaven de com han de ser els projectes que es presenten, demanar un estudi posterior de com han estat les inversions efectuades o l'elaboració de pla d'actuacions d'inversió i finançament. Vostès demanen que es defineixin les línies d'actuació relacionades amb les inversions. Hi ha tota una corrua de propostes de millora que ens semblen imprescindibles en el sentit aquest de generar transparència, perquè me fa l'efecte que els actors, les empreses, els inversors, els emprenedors necessiten tenir aquesta confiança de saber puc recórrer aquí, puc recórrer en aquestes condicions. Hi ha tot aquest ventall d'oportunitats que ens podem acollir i llavors la transparència aquesta ens sembla fonamental. Per tant, res més, tornar a agrair-los la tasca que fan, recollim totes aquestes propostes que ens han fet arribar. Ens sembla que efectivament ha de ser la línia que ha de seguir la institució per tal de generar per anar avançant en aquesta confiança, i ens les fem nostres i estarem atents a que se vagin implantant i anar demanant que això sigui una realitat. Moltes gràcies.